provincia de Tarragona, sobre la parcela heroica y laboriosa de la ciudad de Tortosa, se convirtió el día 21 de junio de 1966 en excepcional avanzada de Cataluña para el gran homenaje a su excelencia el jefe del Estado, Generalísimo Franco, en su triunfal viaje y fecunda estancia en nuestras tierras. Su excelencia el jefe del Estado, acompañado de su egregia esposa, de los ministros del ejército y gobernación y otras autoridades, llega a Tortosa. Son las 6:30 de la tarde. En la avenida de Colón se inicia el clamoroso recibimiento de más de 100.000 personas. El vecindario en masa de Tortosa y sus barriadas, gentes llegadas de todos los puntos de la provincia de Tarragona, así como de las zonas próximas de Teruel y Castellón, tributan al caudillo, prolongándolo en esta tarde inolvidable como una guirnalda de inquebrantable adhesión y cálido entusiasmo. El jefe del Estado. El monument va venir Franco a inaugurar-lo. I quan venia Franco, pues una setmana o 15 dies abans, Tortosa ja estava presa. Presa vull dir que ja van vindre forces de l'exèrcit i de la policia de fora, van tancar a tota la gent que tenia alguna cosa que veure en l'esquerra, que havien estat a la presó ja després de la guerra, i la gent que els va aparèixer en ells que podien fer alguna cosa, quan en aquell moment aquí Tortosa organitzat no hi havia res encara. Per a mi el monument de l'Ebre, el monument que està a l'Ebre, que celebra la batalla de l'Ebre, només pel sol fet de celebrar una batalla ja m'esgarrifa, però si a més se celebra una batalla en què va morir tanta gent i en què van perdre els que no volien batalla i van guanyar els que per la batalla van arribar al poder, encara més esgarrifós. Un país com Alemanya, per exemple, doncs aquests tipus de monuments normalment no hi són, estan prohibits, els han desfet, els han fet malbé, els han fet desaparèixer. En canvi, que estigui sent plantat al mig del riu, que el riu és com una mena d'artèria de tot el territori, és esgarrifós. Encara en vida del que el va crear, se va intentar fer-lo desaparèixer d'una forma no gaire ortodoxa. Bé, això no era possible d'altra manera, en realitat. El monument estava allí, representava unes coses molt concretes. Se pensava també que potser que els símbols que portava altres monuments hi ha, que s'ha conservat com a elements de record o històrics, aquí des d'un començament la gent hagués sigut feliç, crec jo, si hagués desaparegut. Així, en el moment que van entrar ja a la gestió de la Generalitat, si no recordo malament, per l'any 84, jo estava de delegat de Cultura i presidia la Comissió Tècnica del Patrimoni i van fer aquesta proposta de fer-lo desaparèixer. I em vaig parlar amb la Diputació, i em vaig parlar amb el mateix escultor, el senyor Saumell, que n'estava molt orgullós del monument que havia fet, però així i tot van haver efectivament algunes opinions que venien a oposar-se en l'àmbit urbà. La Comissió Tècnica de Patrimoni, així i tot, va aprovar de fer desaparèixer el monument. Que jo tots els records del franquisme els trauria, això, obertament. O sigui que a mi em fa l'efecte que fa lleig, que recorda durant 40 anys, ja vam fer durant 40 anys, doncs ja està, que pleguin ara. Que jo crec que en els moments que estem vivint, en la maduresa que tots tenim, i sobretot en la projecció de la ciutat que creiem que hem de donar,
És anacrònic, no té sentit. Aquest monument realment, jo no em definiria si tombar-lo o no tombar-lo, però jo crec que aquí no està bé. Valdria la pena desmuntar-lo i traslladar-lo a un altre lloc que sigués més adient, o simplement guardar-lo en un museu, algo que si hi ha gent que se sent afectada pel monument, pues bueno, que no se senti humillada, però jo crec que Tortosa, el riu Ebre, el que seria la imatge de futur de la ciutat, les fotografies que trauen els visitants, podríem buscar una cosa més adient, més adequada i amb més imatge de futur i de ciutat oberta que som. Si us hi fixeu, s'assembla una banderilla que els, com els toreros que claven el llom dels toros, no? Que és perquè es vagi debilitant. I a mi em recorda molt, és com un símbol feixista clavat al llom del nostre riu, com per a constatar que ells van guanyar la guerra i que mos recordéssim sempre d'allò. I crec que és un mal record. La gent comença, fa veure, el govern espanyol ho fa sempre, i ara també ho fan molts catalans, que l'època del franquisme va ser una època lletja, però legal. I per tant, va ser lletja, ara hem de dir que no, però era legal. No, escolti, l'època del franquisme és una època d'il·legalitat. I el que no es pot acceptar és de cap manera que apareguin els noms. Per exemple, si un va a Madrid a buscar els noms dels caps de govern espanyols, es troba amb Francisco Franco allà al mig, juntament amb els de la democràcia. Això a Alemanya seria impossible trobar Adolf Hitler allà al mig. És una època negra. I posen un espai negre perquè es vegi que es passa de democràcia a democràcia, que són els únics casos que ens interessen. Per tant, nosaltres no podem dir simplement que això és lleig, però és legal. No, va ser una il·legalitat que hem de rebutjar. Per tant, com que ha sigut, què fem? Ho agafem tots aquests monuments i els portem a un museu. I en diem Museu del Feixisme o Museu del Franquisme. I el que tingui sentiments perversos o el que vulgui fer no sé què, doncs que vagi allà a passar una tarda a riure o a plorar o a fer no sé què. Però que anant pel carrer nosaltres no ens trobem increpats per gent que no ens han de donar lliçons de res. És una vergonya de la història que quan creues el riu hagis de veure quatre ferros que representen la victòria d'uns damunt dels altres. En totes les guerres tots els bàndols fan coses negatives i no hi ha mai un bàndol positiu, un bàndol que representa la innocència ni molt menys, però aquí representa, aquest monument representa la victòria d'uns i la victòria d'uns amb els seus valors que van imposar damunt dels altres i que realment van fer un crim envers la història i van produir l'alienació total de la catalanitat i va produir que generacions de gent nostra visqués aliena a la llengua i la cultura de la terra, visqués en penúria econòmica i visqués sota una moral molt particular pròpia d'un règim feixista i dictatorial. I l'he viscut sempre com un monument a Franco, com un monument al feixisme i un monument feixista. I això no se li pot traure de damunt per cap reforma que se li faci, perquè jo recordo que no fa molt de temps una coneguda em va dir que era filla de republicans, em va dir que de quan en quan li trucaven anònims que li diuen que aquell monument, que se'n recordés quan passés per la vora del riu, que aquell monument l'havien fet perquè se'n recordés que havien perdut. I aquest monument no té sentit en una situació democràtica, és un deshonor i una ofensa a tota la gent democràtica. El monument segueix sent un pegot posat al mig del riu i al mig de la ciutat, que no és apreciat gairebé per ningú, però que dissortadament s'ha convertit en un símbol de la ciutat. Jo crec que el context fa la cosa, no? I els símbols feixistes, si el conceptualitzem com un monument, són un monument i continuen representant allò per al que van ser creats i que era l'enaltiment del feixisme. Jo crec que el que s'hauria de fer és descontextualitzar-los i posar-los en un museu que és on estan les proves de la nostra història i formen part de la nostra història i evidentment s'han de conservar, però se'ls ha de retirar l'àurea de monument perquè continuen servint per al que van ser fets. Desentona totalment en el que és la fisonomia del riu, del castell, de la zona històrica i a més, justament està ficat sobre un pilar de lo que havia sigut un dels ponts més importants o el pont més important de la Tortosa, de altres èpoques. No? Llavors, potser seria el moment o seria una oportunitat de que tornés aquesta visió històrica que havia tingut i que tornés als seus orígens. No? La imatge de la ciutat jo crec que guanyaria perquè
la façana que tenim aquí no la tenen moltes ciutats i la veritat és que tampoc no afegis un valor històric, ni cultural, ni artístic a lo que hi ha, no? Jo crec que en recordo el pont que hi havia abans, que es deia el pont de la Cinta, que anava des de Ferreries fins al, més o menys, al carrer Bisbe Aznar, per allà. Jo crec que estaria molt bé per Tortosa recuperar el pont aquell per a la gent. I, a més, podria fer que la imatge de Tortosa fos una altra. Més pensada per a les persones, per a passejar-hi, i també per recuperar la part vella de Tortosa, que és molt interessant i està una mica abandonada. El monument jo crec que s'hauria de tombar. Jo tinc la idea de que si es tombés hauria de desaparèixer, quedar el pilar, i que l'Ajuntament o alguna autoritat fes un concurs públic per a fer un monument als que han lluitat, lluiten i lluitaran per la llibertat. Però un monument diferent, no modifica este. Bé, doncs sembla una autèntica vergonya que avui en dia encara continuen als nostres carrers monuments feixistes de tot tipus, no? Però encara més un monument feixista com el de Tortosa, en un símbol com és el nostre riu Ebre, on va morir tanta gent, on va deixar la vida els nostres avis i àvies per defensar les nostres llibertats, que continua allí aquest símbol és una ofensa i hauria de provocar que si el que hagués la cara de vergonya als qui mantenen aquesta classe d'atacs a la nostra dignitat. Tortosa no, si continua en el monument este, jo no sé si serà moderna o no serà moderna, però que és, per a mi està desfasat, perquè aquella guerra no la vam guanyar ningú, i sí que la vam perdre tots, i això no ho vam fer com un monument a les dues bandes, als que van perdre i als que van guanyar. Era un monument fascista al començament, i per molts signes que hi traguen, continuarà sent fascista fins que caigui.